Benvinguts de nou a un nou vídeo del canal de Biel Gegants. Avui us portem novetats i cultura popular de goma del gegant Xabran de l'Arboç. Comencem! El gegant Xabran de goma el van anunciar doncs allà pels voltants d'aquests principis d'aquest l'any. El gegant Xabran va sortir el dia 18 d'agost del 2021. Una figura que està clavada, no, un següent. Petita pega, no sé, per les fotos i tot i tal, per lo que veig en fotos i gent que ho té, sí que trobo una mica la cara petita, però trobo que això ja és la figura en si. M'agrada molt, una figura molt xula que de vegada l'ha clavat molt. Que jo crec que la podria haver fet millor Teresa Sánchez pel tema de separar les mans, no? Però una figura de 10, i qui sap si properament el tingui a la meva casa? Ningú ho ha dit, no? Bueno, una figura de 10 de ballada, de veritat, últimes novetats, totes de 10. Recordeu que tenim novetats de cultura popular de goma dels gegants de Malgrat de Mar. Us ho recordo perquè aneu a mirar el vídeo, doneu un bon like i subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, que ja esteu tardant a subscriure-us si no us heu subscrit. Per tant, vinga, Xabran 10. Bé, a veure, té una pinta superbona, jo no l'he vist en directe, no sé com serà, però crec que canvia molt amb les imatges. Aquestes fotos, doncs, me les ha passat un amic, però sí que és una figura de 10 i que de ballada, tregui el que tregui, tot serà unes figures de 10. I no sé per què, amb la sensació que trobarà més properament. Bueno, espero que us agradi molt aquest vídeo, doneu-li like, subscriure-us i ens veiem al pròxim vídeo de Biel Gegants. Adéu!